jo us faré una mica el briefing tècnic de la primera etapa, una mica explicar el tipus de terreny que us trobareu. És una etapa de 25 quilòmetres i 1.700 metres de desnivell positiu. Comencem sortint del pavelló, els primers 500 metres pels carrers de Ribes de Freser, fins a creuar la carretera, i allà us trobareu amb una pujada de 350 metres de desnivell, en 1,5 quilòmetres aproximadament, fins a arribar a l'ermita de Sant Antoni, que de pujada no la veureu, però després, quan torneu de tota l'etapa per fer aquest tram de baixada, sí que hi passareu per davant. A partir d'aquí, una baixadeta per mig de bosc, fins a arribar al riu, el que seguireu per un camí fins a Planoles, on trobareu el primer avituallament. Quan arribeu a la carretera voldrà dir que ja esteu arribant a aquest primer avituallament, que està al quilòmetre 8, aproximadament. I de l'avituallament sortireu seguint la carretera. Una carretera, fareu un parell de corbes i aquí trencareu a la dreta per un camí també facilet de baixada, en el primer tram. I aquí heu d'estar atents perquè just en aquest punt és on trenqueu a mà esquerra per deixar el recorregut de la llarga que segueix recte per aquest camí. Aquí vosaltres trencareu i agafeu una pujada d'un quilòmetre vertical que teniu fins al cim de la Covil. És un quilòmetre vertical enmig de bosc, tot per camins, i a mesura que aneu pujant, doncs aquest bosc es va obrint i la pista es va obrint, fins a arribar a un coll, que és on trobareu els corredors de l'Ascent que s'uneixen a vosaltres. Per tant, pujareu junts al tram final fins a la Covil, i de la Covil una baixada, primer un tram per la cresta i després trenqueu a mà esquerra per un prat en el qual es baixa gairebé directament, com pugueu, cap al refugi, on trobareu aquest segon avituallament. Un segon avituallament que està al quilòmetre 15, aquest tram, aquest quilòmetre vertical ha sigut d'uns 7 quilòmetres des de l'anterior, des del primer avituallament, i d'aquí a meta teniu 10 quilòmetres, i al primer tram sortiu de l'avituallament per la pista, feu uns 4 quilòmetres per pista i després hi ha un parell de punts en què per un corriol pots retallar les corbes de la pista, fins que aneu baixant i arribareu a Campelles. De Campelles creuareu el poble per un carrer i després per una pista arribareu fins a l'ermita de Sant Antoni, que hi hem passat al matí, i d'aquí a meta ja seguiu pel mateix camí que heu pujat a la sortida. I res, esperem que tingueu molta sort en aquesta primera etapa.